Dirigeix una gran quantitat de dispensaris i hospitals, però no és la Creu Roja. Manté moltes escoles i universitats, i no és una conselleria d'educació. Atén milions de pobres, discapacitats i gent gran, sense ser una ONG. Fomenta l'art, té biblioteques i museus, i no és una fundació. Desenvolupa la seva activitat a tot el món, però no és una multinacional. Llavors, quina és realment la missió de l'Església Catòlica? Construir catedrals, esglésies o monestirs? No. Eliminar el sofriment? Combatre les injustícies i desigualtats? Tampoc. La seva missió, doncs, potser és organitzar processons, com les de Setmana Santa o el Corpus o altres actes de culte? L'Església Catòlica fa totes aquestes activitats i moltes més. Totes estan relacionades d'alguna manera amb la seva missió, però no són la seva principal missió, la seva missió amb majúscules. Qui podrà dir-nos quina és la missió de l'Església, el fi que justifica la seva existència? Doncs, lògicament, qui la va fundar, o sigui, el mateix Jesucrist. Jesús va donar a l'Església la missió d'anunciar l'Evangeli, la bona notícia. Abans de pujar al cel, Crist va dir als seus deixebles: «Aneu per tot el món i proclameu l'Evangeli a tota la creació». I com podem resumir aquest Evangeli? Aquesta bona notícia que l'Església proclama cap en una sola frase. Jesús és el Fill de Déu que ha vingut al món per salvar-nos. I Jesús no podria salvar-nos sense necessitat d'escoles, hospitals, esglésies o catedrals? Sí, però totes aquestes coses ajuden a difondre l'Evangeli. Les escoles, els temples, els llibres i els mitjans de comunicació ajuden a predicar la veritat sobre Crist. Parlar de la seva vida i el seu missatge és també responsabilitat dels laics a través del seu testimoni personal i del seu apostolat. Si no es predica Jesús a la gent, com el coneixeran? I com podran estimar-lo si no el coneixen? Donar a conèixer Déu és una cara de la missió de l'Església. L'altra és transformar els homes en Crist. Com? Per mitjà de l'administració dels sagraments. El baptisme, la penitència, l'Eucaristia, la confirmació. Els sagraments són com els canals principals pels quals ens arriba la gràcia divina que ens fa fills de Déu i hereus del cel. Si la gràcia és necessària per a la salvació i si la gràcia ens la faciliten els sagraments, ja pots deduir la necessitat de l'Església. I comprendràs la importància dels sacerdots, la necessitat de formar-los, de cuidar la litúrgia, els llocs de culte. I si el missatge de Crist és d'amor, de caritat i misericòrdia, entendràs també per què es van crear els hospitals, els centres de càritas i tantes altres institucions benèfiques nascudes al llarg de la història cristiana. Tot s'explica més bé si veiem que la missió de l'Església, la seva acció, visible i invisible, és part essencial del pla de Déu per a la salvació dels homes. Dins d'aquest pla misteriós, l'Església inicia sobre la terra el regne de Déu inaugurat per Jesucrist. I cada un de nosaltres som part d'aquest regne.